I una de les experiències que sempre dic és, jo hi havia un noi, Jack, que es diu Jack, i ell vivia en un centre d'acollida negre, amb uns ulls preciosos, una paràlisi, i va estar diversos cops a l'hospital. Penseu que aquí a Lleida, és veritat, no hi ha oncologia, és diferent, no? Sempre trobes més... Però va morir a l'hospital. I, clar, l'havíem vist, creés vincle també, no?, en certa forma. I jo li vaig preparar un acomiadament amb un vaixell, dient que ens trobaríem, com una història, com un conte. I se li quedaven els ulls així. Va ser tan gratificant. Per part de tothom. Se va crear una sinergia i una energia superbonica.